Soc Lluís Blanc, soc metge intensivista i soc el director de l'Institut d'Investigació i Innovació per Taulí. L'I3PT és acrònim de l'Institut d'Investigació i Innovació Parc Taulí i és una fita que fa més de 20 anys que perseguim. Som un institut nou acreditat, amb una pila de coneixement i professionals que se'ls ha reconegut per una entitat que és el Govern d'Espanya, el Ministeri de Ciència e Innovació, l'acreditació com un institut de l'elit dels instituts hospitals de recerca e innovació a Espanya. La meva vocació per la medicina i la recerca ve de ben petit. Jo crec que això és inherent a la formació que jo vaig tenir a l'Hospital de Sant Pau, que ens feien preguntes constantment del que passaven als malalts. I aquestes preguntes incloïen no només tractar-los de la malaltia o el problema que tenien, sinó preguntant-se el per què. Nosaltres hem sigut pioners en treballar amb especialitats i amb disciplines que no és habitual en medicina. Per anar on? El que és la medicina del futur. I això ha estat el que ens han reconegut per donar-nos a l'I3PT. Aleshores, ara estem amb això. Nosaltres amb això som singulars. És més, coordinem la innovació, jo coordino la innovació a tot Espanya, de tots els hospitals de tot Espanya, per encàrrec del Ministeri de Ciència de l'Instituto Carlos III. Estar nominat a Sabadellenc de l'any significa un reconeixement molt gran que no sé si me'l mereixo, perquè si jo faig totes aquestes coses és perquè hi ha un equip a darrere impressionant i per tant això és mèrit de moltíssima gent, poder més que meu, el que representa també per tota la gent, doncs no només d'aquí, de l'equip i la gent que jo he treballat tota la vida.